La Federació Andorrana de Judo organitza des d'ahir i fins al diumenge que ve la segona edició de l'estada internacional al poliesportiu d'Andorra amb la participació d'uns 150 judoques. Es tracta de joves de les categories infantil i cadet procedents de totes les comunitats de l'estat espanyol. També hi participen en aquestes estades d'entrenament una desena de judoques del país que tenen una bona oportunitat de treballar al costat dels millors espanyols de la seva edat. Aquesta tarda l'encarregat de dirigir la jornada d'entrenament ha estat Dani Garcia, que ja prepara els mundials del mes vinent. Ho vam proposar a principis de setmana i per mi és un orgull, perquè jo realment, els entrenadors d'aquí m'han vist des que jo era cadet i sempre he estat, és una manera realment de valorar el judo andorrà. El problema que tenim aquí a Andorra és que és un país tan petit que necessitem sortir a fora sempre fent d'altra gent. Llavors, portar tanta qualitat aquí és per aprofitar des del primer minut de l'entrenament i és el que els exigim. Els estem oferint molta qualitat d'entrenament i els exigim justament que responguin.